El mural del projecte Somriu, que l'artista Sat està pintant a la paret lateral de la Galeria d'Art Kandinsky, comença a collir forma. La setmana que ve, els joves nins de l'escola Joan Mesquida de Manacor vendran i juntament amb l'artista l'acabaran de pintar. Pues el mural aquest fa dos dies, avui és el tercer dia que estic pintant i espero que va d'aquí dos dies més, antes de que venguin els atlots, que venen dilluns, que els han a la part, a partir de l'obra final, que han escriure els noms i també fer la camiseta, vull dir, tot això ja és cosa seva. O sigui, ara com la segona fase que van fer ja és un taller a la seva escola, que van tenir ja el primer contacte amb els esprais i amb pinzells, i ara seguiran desenvolupant les seves habilitats. Hi haurà la figura principal amb lo del riu, que representa son riu, i en el fons és on intervendran els alumnes. Dijous vinent serà el gran dia. El gran mural estarà acabat i la cara de Xisca Ballester, juntament amb el nom dels col·laboradors, es podrà contemplar totalment acabat. Serà dijous, dia 30, a les 7, hi haurà un pot de truï per aquí, hi haurà un pot de musiqueta, un pot de... m'han dit un pot de coca, un pot de beguda i sobretot bon ambient i ganes un pot de truï i presentar un poc a tothom l'obra final.